Poso per comentar abans de la pel·lícula, és una de les realitzadores de Hebun, que va ser assassinada a mans de l'estat turc aquest any. Aleshores volíem dedicar-li un espai per ella i el reconeixement a la seva lluita. Els Origins som un col·lectiu autònom mixta de dones, joieres, trans i entitats no binàries que ens inspirem en el moviment de dones curt i en la genealogia, que més o menys ha quedat reflectit a la pel·lícula que és aquesta ciència que estan desenvolupant les curtes a través de la lluita i per la creació d'un nou paradigma social. Llavors, una de les qüestions en les que el moviment cura ens ha inspirat és com fan valdre la vida de les persones que han caigut per la revolució. Llavors, per això volíem generar aquest espai per retre homenatge a totes les companyes caigudes i en especial a la Sara Dorsin, a la companya que va caure el 7 d'abril del present any. Com totes sabreu, el moviment CUR és una lluita per la vida i per la llibertat, i en aquesta lluita han donat la seva vida a milers de persones. I aquestes persones són les xehits, que heu sentit a dir al vídeo diverses vegades la paraula. No? Les xehits és el que nosaltres podríem traduir i es tradueix a la pel·lícula com a màrtirs, però en realitat, i sota el meu punt de vista, hi ha conceptes que no es poden traduir, sinó que s'han d'entendre. Llavors, les xehits són aquelles persones que han deixat la seva vida de manera literal per fer un món millor per totes nosaltres. Són guerrilleres, però també són costureres, són agricultores, són milicianes, són joves o són velles. Són totes les persones que viuen als pobles del Kurdistan dividit, o moltes de les persones que viuen en les viles del Kurdistan dividit, i són un mirall per moviment kurd, per la societat kurda, perquè els recorda tots aquells valors que elles volen mantenir, no? Que són la determinació, el coratge, el compromís. Tot això són les xehits. I les xehits del Kurdistan són recordades des de l'alegria i des de l'orgull. No és el concepte de màrtir que nosaltres podem entendre aquí. I també des de la convicció de que les persones que seguim aquí, que segueixen aquí, han de continuar treballant pels ideals pels quals elles van caure. I per això els noms que reben moltes de les persones que participen a la lluita kurda són noms de xehits. Per recordar els motius, per sempre tenir presents els motius pels quals es lluita. Però també reben noms de muntanyes, de rius, d'arbres, per continuar omplint de vida aquesta lluita. Llavors, les companyes kurdes ens han ensenyat que les xehits són la llum que il·lumina el camí cap a la llibertat, i per això en aquest espai, aquí avui i a la exposició que ens acompanyarà durant tota la mostra, volíem retre homenatge a totes aquestes companyes que donen la vida per un món millor. Llavors ara tenim a la companya, la mare, que és, ja l'hem representat abans, la Paula, i ens ve a portar el record i a parlar de la companya de les xehits de Sara, de la companya Sara Dorsin. Li cedeixo l'espai. Sí, abans de començar, normalment abans de tots els actes, feu un minut de silenci en record a aquestes xehits, i en aquest cas hem volgut fer-lo ara després de la pel·lícula perquè puguem entendre tothom bé perquè estem fent aquest minut de silenci i què significa. Llavors ara us demanaré si ens podem aixecar tothom i fer aquest minut de silenci en honor a les companyes. For what they were fighting, it's also for us, for our future and for freedom, and that's why we try to connect them with our struggle. Per això nosaltres sempre estem recordant-les i de fet el que volem és continuar els seus somnis i complir els seus somnis
els seus somnis per la llibertat i és per això que sempre les tenim molt presents a nosaltres i que diem que no ho fem. And Sara Doshin, she is from Germany. She grew up, or she was born in the part of DDR, like the German Democratic Republic, like the communist part of Germany. La Sara Dorsin és alemana, era alemana, i ella va néixer a la República Democràtica d'Alemanya, a la part comunista d'Alemanya, a l'est. And when she got born, it was the 25th of November in 85. Va néixer el 25 de novembre del 85. Like the day against violence against women. El dia de les violències contra les dones. And she got two names when she got born. The first name was Sara, and the second name was Almut. Ella va rebre dos noms quan va néixer, el primer era Sara i el segon era Almut. And this is also part of her history because the parents thought they give also the with their names, with their two names, they give a part of the history of the two parts from the family. I això és part de la seva història perquè els seus pares al donar-li aquests dos noms volien com ajuntar ella les dues parts de la seva història. Like one, Almut, it's from like it's also the history of refugee because the father's side is coming from Romania and the mother's side is half Jewish. Almut té a veure amb la història de refugiats i les refugiades allà perquè el pare de la Sara venia de Romania i la seva mare era mig jueva i mig... And that's why she had this tonight, like Almut from the Romanian part and Sara from the Jewish part. I per això tenia aquests dos noms, Almut de la part romanesa i Sara de la part. And when I get to know her, she was still Sara Handelmann, like when she made the movie. Quan jo la vaig conèixer, ella encara es deia Sara Handelmann. Com ha sortit el seu nom aquí quan encara estava fent la pel·lícula. And I want to show a short movie about her because it's like a friend of her did it after she felt shaded. And it's the song, it's Sara who is singing, and the picture are from her life when she was still Sara Handelmann. I vull mostrar-vos una petita pel·lícula que va fer una companya seva després que morís. Les fotos són de la seva vida i la cançó que surt és ella cantant. I'm the one here.
she made with the other two friends the movie Huebun. So she got really touched in that time about the resistance of the, especially of the women's, of the mothers. And she came back and she said, like, I cannot continue my normal life like I did before, because now it's my responsibility to talk about all these stories about these women's. And there's this, we see the the shade of Rosarine, the young girl, and Sara, when she went there to the burying the body of Rosarine, she got so touched that she said, I cannot I cannot film with the camera, I have to take part of this remembering and burying the body. And this was one of the moments the friends around her say, like, she changed. Vale, doncs el 2016, quan ella va anar a Vancouver amb les dues companyes amb les que va acabar aquesta pel·lícula del Pegun, va quedar molt, molt tocada per la lluita d'allà, especialment l'ajuda de les dones i, la, i de les mares. Fins al punt que va dir, no puc continuar amb la meva vida normal després del que he vist. He d'explicar totes aquestes històries que he vist. I sobretot a la part de la pel·lícula quan hi ha l'enterro de la Rosarine, la Sara queda molt afectada i diu, no puc continuar gravant, he de ser part d'aquesta cerimònia d'aquest enterro. I va ser després d'aquesta pel·lícula que la seva vida, diguem, va canviar completament. And now I want to read one letter from the friend. She was doing the cutting with Sara together. When Sara came back to Berlin, she was looking for a person speaking Turkish and English, so to make the subtitles and the cutting of the movie. And she's explaining how this movie also changed the life of Sara. Pues ara llegiré una carta que va escriure la companya que va editar la pel·lícula. Ella, quan va tornar a Berlín, va buscar algú que sapigués turc per poder traduir-la i va buscar algú que, per editar, i ara en aquesta carta explica també com li va canviar ella la vida. I met Sara in 2016 after she came back from Ahmed. She was looking for someone to cut her movie. For this reason, we came together and spent almost 6 months. We met almost every day in this time. Now I take the courage to talk about her. Vaig conèixer la Sara el 2016 després de que ella tornés d'Àmbit. Ella estava buscant algú per editar la seva pel·lícula. Per aquesta raó ens vam ajuntar i vam passar juntes quasi 6 mesos. Ens vam veure quasi cada dia en aquest temps. Ara he agafat el coratge de parlar d'ella. Her ideas were very clear about what kind of film she wanted. Technical incapabilities or limited resources never stopped her. Actually, I had the chance to learn about the deepness of the war in Sur or Cizre, the perspective and resistance of women thanks to Sara. Les seves idees estaven molt clares del tipus de pel·lícula que volia. Les incapacitats tècniques o els recursos limitats mai la van aturar. De fet, vaig tenir l'oportunitat d'aprendre sobre la profunditat de la guerra a Sud i a Gisre des de la perspectiva i resistència de les dones gràcies a la Sara. Therefore, I got closer to this struggle thanks to her. Sometimes we argued when we learned together. Normally, she did not speak too much, but when I do total opposite of what she did, decide in her head, our discussion went for hours. Those discussions were mostly on balcony with chai and cigarettes, even if it was cold or rainy. A vegades nosaltres discutíem mentre apreníem juntes. Normalment ella no parlava massa, però quan jo feia algo contrari a lo que ella havia decidit en el seu cap, les nostres discussions duraven hores. Aquestes discussions normalment eren al balcó amb chai, que és el te, i cigarros, inclús si feia fred o plovia. We cared about the content, not the form. Every sentence those women said had a great importance for us. We could not cut out any of them. Our main activity in life became to watch these videos. Sometimes everything got stuck, the technical collapsed, and everything seemed impossible.
I would say we cannot continue. I was easy to give up. It was easy to give up for me. For Sara, there was nothing like to give up. Ens preocupava el contingut d'una forma. Cada frase que aquestes dones deien tenia molta importància per nosaltres. No podíem tallar cap d'elles. La nostra activitat principal a la vida va començar a ser mirar aquests vídeos. A vegades ens quedàvem com atascades. Les coses tècniques col·lapsàvem i tot semblava impossible. Jo hagués dit, no podem continuar. Era molt fàcil rendir-me per mi. En canvi, per la Sara no hi havia res. Rendir-se no estaria en les seves possibilitats. From the short and valuable time I spent with Sara, what I understood from her character was this. She did not accept no as an answer, and she completed what she had put in her head to. Durant aquest temps curt i molt valuós que vaig passar amb la Sara, el que vaig entendre de la seva personalitat és això. Ella no acceptava un no com a resposta i ella completava tot allò que s'havia posat al seu cap. The people she met, the works she had done, the life she lived and ended, all of these helped me to see in a crystallized way what we fight for. Instead of linear, rational understanding of history, I see a circle, holistic history, friendship and emotions. La gent que ella va conèixer, els treballs que ella va fer, la vida que ella va viure i que es va acabar. Tot això m'ajuda a veure d'una forma cristal·litzada per què vull lluitar. En lloc d'una forma d'entendre la història lineal i racional, la veig com una història holística i circular, d'amistats i d'emocions. What I mean by this, for example, there were some sentences she insisted to put in the movie. She was highly impressed by the funeral of Rosaline, who got killed in Sur. The stories of journalists who stayed in Cizre, and especially the mother who washed the dead bodies of guerrillas. Què vull dir amb això? Per exemple, hi ha algunes escenes que ella insistia molt que havien d'estar a la pel·lícula. Ella estava molt impressionada pel funeral de la Rosaline, que va ser assassinada al sud, per les històries dels journalistes i dels periodistes que es van quedar a Cizre, i especialment la mare que es dedicava a netejar els cossos morts dels guerrillas. It was a really heavy interview. Now we have to carry the burden of these interviews on our shoulders. It is like she saw the truth on this day there, and from that time on she walked on the truth of purpose. Va ser una entrevista molt dura. Ara hem de carregar el pes d'aquesta entrevista a les nostres aixelles. Ai, als nostres homes. És com que ella va veure la veritat en aquell dia allà. I des de llavors, ella ha caminat aquesta veritat com el seu objectiu. Just like after Haki Carter was murdered, such a party like the PKK and movement was born. And it became millions of people by growing bigger and bigger. Sara became one of these women she filmed before with her camera. Com quan Haki Carter va ser assassinat, quan un partit com el PKK i el seu moviment va néixer i es va convertir en milions de persones que el van fer més gran, la Sara es va convertir en una de les dones que ella havia filmat amb la seva càmera. This circularity means carrying the stories of everyone who fell before you in yourself. Sara carried the stories she heard in herself, and now the others are carrying the story of Sara. This is why we say martyrs don't die. Aquesta circularitat significa carregar les històries de cadascú que ha caigut com a màrtir abans que tu, carregar-les amb tu. La Sara carregava les històries que havia sentit en ella mateixa i ara altres estan carregant la història de la Sara, carregant en un bon sentit, continuant-ho així. I és per això que diem que els màrtirs mai moren. And this was the letter from the remembering of Shade Sara in Berlin. So we try to remember her with the stories and everything she told us. Because after she finished the movie, like in 2017, she went again back to Ahmed to show to the women, like they are acting in the movie.
Doncs aquesta és una de les cartes que nosaltres llegim a Berlín per recordar a la Sara, perquè la recordem a través de les històries d'aquelles que la van conèixer. I, perdona, per un moment. I el 2007, després de la pel·lícula, va tornar a mi per ensenyar-los a les homes. Then she decides, immediately after she showed the movie in Amma to the woman, she decides to go to the struggle, to the heart of the resistance, and she went to Rojava. And that's why she never finished the movie by her own, like it never showed up in the cinemas or somewhere. I quan ella va poder ensenyar aquesta pel·lícula a les dones d'Ami, després ella va decidir comunir-se a la lluita i se'n va anar a Rojava. I degut a això és per la raó per la qual ella mai, diguem, tècnicament no ha acabat mai la pel·lícula i no ha pogut mai ensenyar-la al públic. So that's why we show it now and we try to carry all the stories she left also behind her. In 2017, after she saw the Rojava revolution, she decided to become a guerrilla and to join the women's guerrilla Yezhe Star in the mountains of Kurdistan. I per això nosaltres ensenyem aquesta pel·lícula per continuar la història de la Sara. I el 2017 ella, després d'estar Rojava, va decidir unir-se a la guerrilla, a la Yezhe Star, i se'n va anar a les muntanyes de Kurdistan. And for that, changing her life, she chose a new name, like Sara, without the H, stays for Sakine Janzis, like the friend she also creates the Kurdish women's movement. I quan ella va arribar allà va canviar el seu nom i es va posar Sara sense la H al final, en memòria de la Sakine Janzis, la Heber Sara, que va ser la dona del PKK que va crear l'organització autònoma de dones. And the second name she chose was Dorshin, and Dorshin is Kurdish and it's the mountain close to Ahmed, so it also reminds to the movie she went to Ahmed and then decided to become a guerrilla. I el seu segon nom és Dorshin, que és una muntanya que està a prop d'Ahmed i que és com una forma per ella de recordar que la seva lluita començava a prop d'Ahmed. And it has also meaning, Dorshin means to grow up again, like the outside of you becoming green again. I també té un significat la paraula en si, que és, si entès bé, com que la part de fora de tu torna a néixer, es torna a posar verda un altre cop. I want to show another video, it's from the mountain. And when Sara was in the guerrilla, and she wrote a poem about the Shehid Zilan, and it's also remembering of these martyrs in the mountains, and she wrote this poem, and it's nice, but we just will see a small part of it. But there are many women together, and all of them wrote in their own mother tongue a poem for Shehid Zilan, and Sara is talking in German. I ara ensenyaré un altre vídeo que és de quan ella ja estava a la muntanya, a la guerrilla. És un vídeo en el que surten diferents dones i reciten poemes en memòria de la Shehid Zilan, que és una Shehid important també de la lluita. I cadascuna ho diu en el seu idioma, llavors la Sara parlarà en alemany. Mit deinen Augen, mit
por un valor mayor que cualquiera de nosotras, por una lucha que encontramos en ti, como tú te encontraste en ella, Zidane, te fuiste, con tus pies, con tus ojos, con tus manos. Nos mostraste un camino que es inquebrantable y es parte de nuestro mundo ahora. Una lucha incondicional, Zidane. And this is also how we remember her, like a person who is carrying all the stories she saw, and from a woman who were fighting in the same lines, in the same guerrilla like she did. And I així és com nosaltres continuem la seva lluita, totes les lluites que ella també continuava, que va conèixer, doncs així nosaltres també les continuem. And also another letter reached us about from a friend. She's talking about Sara, how she behaved in the mountains, how brave she was as a guerrilla. I ara tenim una altra carta que també parla de la Sara, de com ella era a les muntanyes i com de valenta era. And I just want to share some images that you can imagine how straight she was, because she was really a person which is always in the back. You never saw her in the front line, but she was carrying all the heaviness from her friends around. També mostraré algunes imatges perquè us imagineu una mica com era la vida, i dir que ella és una persona que sempre estava com al darrere, ella no la trobaves mai al davant, però que era una persona que carregava com tota la feina dura que hi ha al darrere. So she was like the friend from the mountain. She said like Sara was always giving us strength. When we were tired, for her there was nothing like tiredness. She always gave moral to the friends that they continue their path. I era una persona que sempre ens ha donat molta força. Per ella no hi havia algo així com el cansanci. Era una persona que sempre pujava la moral dels companys. And she also says that in the PKK you find the real friendship, and Sara was especially showing this face of what does it mean real friendship, like not to take all the stuff from the friends, like all the heaviness when they have heavy borders to carry. Sara was always taking it, even if she is such a skinny and small girl, she was carrying all this heaviness. I diu que en el PKK és un lloc on tu coneixes què vol dir la veritable amistat, i ella és un exemple d'una veritable amiga o companya en aquest sentit, i posa l'exemple de que quan alguna companya estava molt cansada de carregar molt de pes, doncs que ella ho agafava, tot i que era així com molt primeta, ella agafava tot el pes de les companyes i les ajudava. And like with the movie, there was, for Sara, there was no way other than the successful way. Like she, when she starts something, some work, she continued until the end. Per la Sara també no hi ha cap altra via que la via de l'èxit, de la victòria, i que quan ella sempre començava alguna cosa, sempre era per acabar-ho, per tenir victòria en allò que començava. And this is how we want to carry her in us, like after 1.5 years in the mountains, almost 2 years, she felt while Turkey was bombing in the mountains, and we try to continue on her path, we try to continue her dreams, her projects, her ideas. Després d'un any i mig a les muntanyes, ella va morir per un atac amb un barret de l'estat turc, i nosaltres estem aquí també per continuar el seu camí, continuar la seva lluita. And one of her really big wishes was that the women in Europe, like she came from the anarchist movement, the feminist anarchist movement, and one dream she had was really to organize all the women in Europe, because she said anarchism doesn't mean that we don't have to organize ourselves. Ella venia de la lluita anarquista i feminista d'Europa, i un dels seus desitjos més grans que volia transmetre cap a les companyes d'Europa és
ens hem d'organitzar. I diu, l'anarquisme no és, no està organitzades. Yeah, and now we were listening to a poem that was written about her. I ara escoltarem un poema que s'ha escrit per ell. Sí, bueno, des de Sadigin volíem retre el nostre petit també homenatge a la Sara, llavors llegirem un... Ha sigut un treball col·lectiu, llegirem un poema que ha llegit una companya nostra aquí, o sigui, jo llegiré la Carlota per al piano. Seguid navegando.